Ens agrada començar este acte sempre recordant quin és el sentit d'estos premis, per què es van convocar, fer-se un reconeixement públic a aquelles persones que més i millor contribueixen a impulsar el nostre model d'empresa i a donar-li visibilitat. Es una tarea que nos concierne a todos. Solo si le damos visibilidad que merece y lo acercamos a las nuevas generaciones, conseguiremos que más personas sientan el cooperativismo como una opción real de futuro. La Universitat de València. Premio Pepe Miquel a la comunicación responsable. Vull expressar en nom de la Universitat de València i en el meu propi el nostre agraïment més sincer per la concessió del Premi Pepe Miquel de Cooperativisme Valencià, en la modalitat, com hem dit, de comunicació responsable i a l'exposició Una altra economia és possible ja està així. El 7è Premi Pepe Miquel a la trajectòria cooperativa la replega Juan Luis Durich Esteras. Un home amb profundes arrels i orgullós d'elles. Juan Luis Durich va passar la seva infància i joventut entre Massamagrell i el Puig, entorns on va forjar llaços socials i afectius per a tota la vida. Criat en una família de vocació científica, metges quasi tots, ell va triar un altre camí, l'economia. Esta és una història d'èxit. Juan Luis va ser l'home que liderà el creixement de consum. Va assumir el risc d'emprendre un camí en solitari. L'equip que va situar a Consum entre les 100 cooperatives més grans del món i com la primera cooperativa de persones consumidores d'Espanya. Darrere del director general sempre va haver un home discret i tolerant. Així és l'home a qui avui reconeixem el treball i la trajectòria. I tot això és el que ha fet pel cooperativisme valencià. Gràcies, Juan Luis. Agraint una vegada més a totes les persones que m'han acompanyat en la meva trajectòria professional i personal, perquè este premi també és de tots ells. Moltes gràcies de cor per este homenatge, per tantes mostres de carinyo i per permetre formar part d'esta meravellosa família cooperativa. Moltes gràcies. Sempre devem de posar en valor les coses que són positives i el cooperativisme valencià és positiu, defensant una senya d'identitat de la nostra terra, de la comunitat valenciana i defensant, ja ho he dit al principi, un sistema econòmic que es basa en la sostenibilitat, que ho he dit abans, però que també es basa en una justícia social.